Nos vamos! Ara, cap al bus! Oficialment comencem la ruta. 60 quilòmetres, el nostre objectiu. 2 nits en acampada, refugi, cabanya, el que trobem, i principis de març, a Estocolm. En teoria hi han d'haver bones temperatures. No hem de baixar sota 0, però la sensació tèrmica jo crec que a la nit sí que hi baixarem. Crec que sí, a les 7, uns menys 3 graus. Però bueno. Material del Fritidsbanken, Coses deixades. coses que la gent ja no vol, nosaltres les reciclem. Però res, esperem que vagi bé. Doncs ja hi som. Inici, etapa 2. Estem redis? Estem. Tenim uns paisatges Preciosos. fa bon dia Molt bon dia. i això. I hem descobert que hi ha llenya. O sigui, hi ha una probabilitat molt alta de que durant tot el camí hi hagi llenya. Sí. Toma ja. La motxilla és més gran que ella, ara No, ja. la qüestió és, qui és més gran, la Clara o la motxilla? Jo porto això perquè porto un Vilademull i alguna cosa. Sí, però això desapareix. No és tan gran, però pesa. Perquè totes les coses li han xupat a la gela. No les coses pesades. Tal qual. Vam a posar rampons. Es nota? Sí, no? Vale, durant aquesta ruta farem una cosa molt xula, que és provant barretes sueques. En tenim 6 i cada cop que ens en mengem una doncs farem un unboxing i veureu com un provant de barretes. Això. La primera és de Kanelbulle. Només suec en dents Sí. al supermercat. És un dolç, una pasta sueca que és molt típica. I de pas us presentarem a les nostres motxilles. És veritat, però ara no La la meva podem veure. no la veieu, La veureu després. però la meva es diu Astèrix. La meva es diu Wélix. Astèrix i Bèlix. Crítics per això, Això gusta una cura, I a més és xocolata. Diria que és com el pitjor de tots, Aquesta era la barreta amb la que tenia més esperances, No, em té millor una pistatxo que... Ah, la de pistatxo, sí. Déu meu. Nota. Hòstia, un 5, t'alimenta. Un 5. Jo li poso un 7. Un 6. Un 6. Aquí teniu l'Astèrix. Petit però pesat, L'Obèlix és gran i pesat. Sí. Bueno, jo tinc els meus dubtes, Si tinguéssim l'oportunitat, pesaríem les motxilles a veure què pesen. Però si tu portes la tenda. Paisatges espectaculars, els llacs congelats i seguim. On estem? Pues a un poble bastant random. Una mena de poblat. Aviam, són molts estables de cavalls. Deu ser com una mena de lloc on... Estables de cavalls, hi ha com una escola rural que hem vist, amb nens petits. sí, que molts, tots els petits Ens allà. han Hi havia saludat. un ex-peix. Que bon. I ara parlem aquí a dinar, portem 7 quilòmetres. Avui n'hem de fer 15, per tant, perfecte, són 2 quarts de 3,
Bueno, ara per dinar. Què tenim al menú d'avui? Entrepà d'humus. Mazacote pel cuerpo. Però bo, Eh? Sí. Amb una bona gana. Tot entra. Sí, perquè després de la barreta... Quina decepció, El pitjor de tot és que jo tenia... Les expectatives més altes eren aquella barreta. O sigui, el que ve ara... Hem dinat en companyia. Hem arribat a la primera porta. Igual hem de passar. Hi ha un pandau. Primer problema. Sí. Deixem la porta enrere, no la volem saltar. Perquè no sabem, segurament és propietat privada. És casa d'algú. Però no ho passem. d'algú. Passem pel costat. Sí, passem per allà, els diem bon dia i... I per sortir igual hem de saltar un altre. Sí. Una bona dona. Thank you. Okay. Thank you. Yeah. Yes. So we have like 7 kilometers left till the place where we want to camp to pass the night. You can go my way, and then you come to Nyforsvägen, and you take to the left. Okay. And then you will go 1.5 kilometer, so will the Sörmlandsleden go into the right. Okay. And it's very easy to miss this. Okay. Okay. We have the track. We have it in the mobile. online and then... Yeah. Finestra. Estem aquí i hem d'anar fins aquí. És preciós. Calla, vol dir font. Anem a buscar la superfont. Qui hem vist això? Hòstia, sí o què? A veure, però si la bullim no passa res. No, si la vam bullir. Això és l'aigua? Sí. Hòstia, fot pudor, Bueno, És que és aigua salvada. és estancada, no corre, ja. Ja hi ha poc grossos, Si hi ha vida és que està bé o no? Tu què creus? Aquí diu alguna cosa Sí, hi ha com els recipients per... per agafar. Tu en teoria veus aigua d'aquí. Buah. Vols agafar-la o deixem estar? Bullirem l'aigua, va. Ni que sigui per escalfar-nos. Vale. Rico. El cap gros no cal que entri, vale? Si tindràs proteïna per sopar. Mhm. Tampoc està tan... Bueno, hi ha alguna de bitxos.
I és que el problema són els microorganismes. Tipo, l'aigua és neta, no caldria filtrar-la, però... La bullirem. Sí. Ja que tenim per bullir, la bullirem. Molt bé, tenim aigua. La Clara i l'Obèlix. Ja està arribant. I mireu què tenim per aquí. Una meravellosa posta de sol. Tot i que encara ens queden 2 quilòmetres i mig. I no volem haver d'encendre els frontals. A no ser que sigui estrictament necessari per tant. Quan arribem al campament hem de muntar la tenda, trobar foc. Esperem fortament que hi hagi llenya per fer foc. Què més hem de fer? Preparar el sopar, bullir aigua i tot això. Que hem de trobar bolets enganxats a l'arbre. Això el meu amic Edu, Eduard Jardí. Digue'm quin bolet és aquest. Estem dins del lloc d'acampada. Ens falta trobar les cabanyes. S'està fent molt de nit. Haurem de ser refrontals, però almenys haurem arribat. Hem agafat una mica d'herba seca per cremar i ens hem trobat una desfodora penjada a l'arbre. L'hem agafat perquè al final ens servirà poc o molt per escalfar una mica més, segur. Allà hi ha la cabanya! Sí. Vale. Estem contentes. Hem arribat a la supercabanya. Aquí tenim la preciosa cabanya. Aquí hi ha el llac davant. Aquí el que hem portat per cremar. Tenim tronquets, no aires, però tenim tronquets. I aquí dins... Hosti, tu. Està xulíssim. Vale, aquí posa que s'ha de pagar. 47 for 10, 12 pisis. I aquí hi ha, per anar a buscar aigua, que aquí n'hi ha una mica. Hòstia, que bo! I aquí per fer foc. La Clara ha anat a buscar llenya per fer foc. Aquí tenim Astèrix, l'Obèlix i la Jana. Tenim foc! Sou intents? Següent pas, muntar el fogonet per bullir l'aigua que hem arreplegat del riu. Bueno, del riu. De la superfont. Les meves superflip-flops. El foc segueix, Bo. I ho taparàs després? Sí, no, ho faré ara. El menú d'avui, xate como. Comencem a tenir la zona de dormida, que jo crec que ens ha de donar bona... Que dormirem bé.
Vull fer salsitxes així. De segon, salsitxes veganes. Al final no deixa de ser una La forma brasa. una mica precària. I el que feia era cuinar com una punteta, me la menjava, cuinar una altra punteta, me la menjava. Bé. Són 3:45. Mira, Hora dels snacks. encara... M'ha tallat tot. No sé, ja fa 2 hores que ens ho pare. Vale, anem a fer resum del dia d'avui. Avui hem fet 17 quilòmetres amb 120. 17 al final? 17 al final. Joder. Amb 293 metres de desnivell positiu. Vegades que ens hem perdut. 2, no? 2 així heavies i unes quantes d'allò de caminar 20 metres. Hòstia, que no estem aquí, perdó. Rere, com allà. La millor part és quan ens hem perdut i la senyora diu, bueno, passeu per casa meva. Sí, això ha sigut bastant èpic. Què més? Relliscades, una a una. Relliscades una i una, però sense conseqüències. Això molt positiu, eh? Descobriment del dia. Els grampons, spikes o com es diguin. O sigui, 100%. 100%. sort. Sort. No ho havíem pensat, nosaltres volíem portar pals, però no em vaig trobar. Bueno, n'hi havia, però no el podia agafar. Llavors vaig dir, bueno, ja d'això. Si haguéssim tingut pals, no haguéssim agafat grampons. I hauria sigut I un hauria error. sigut un error. Persones en les que ens hem creuat. Bastantes persones. Sorprenentment, vora 10, eh? 10 o més, sí. Animals salvatges. Els caminons aquells que saltaven o... Uns cabirols, bueno, són uns cabirols amb el cul blanc, que també n'hi ha al campus de la Cantec, també n'hi ha. Ah, sí? Però els hem vist a molt a prop, sí. Sí. Què més? Més animals? Hem vist un munt de cavalls, un munt d'ocells. Hem pogut fer foc. Poc ens ho pensàvem. Poc ens ho pensàvem. Bueno, ho intuïem, però ho hem confirmat i és una meravella. Sí. El primer intent ens ha sortit malament i ja ens hem cagat. Hem anat a buscar com molts mini-tronquets i ens han servit per fer una bona base i encendre els troncs grans. I ja està. I ara això, sopar i després dormirem en nostra supercabanya. Vinga, a sopar. Bueno, la cara ja està i jo encara no. Tenim actualitzacions. El foc segueix... Bueno, ja li queda poc. Les sales estan ja escalfades. Les gegades hem trobat també, els mitjons també. Estem bullint aigua per escalfar, per posar-lo dintre l'ampolla i escalfar-nos dintre el sac. I hem decidit muntar la tenda. L'hem muntat aquí dins. Hem pensat que serà, ja que la tenim, ja l'hem carregat, serà una capa més que ens protegirà del fred. Ja us ho explicarem demà al matí. Ara quina hora és? Les 9:26 de la nit. 9:26. De fet, fa com 3 hores que és fosc ja. Sí. Des que hem arribat. Bueno, doncs,